Amb Electromoder Hogar som els teus experts en electrodomèstics, televisors, neveres, microones. Troba'ns al carrer Barranc dels Caputxins 14 a Tortosa. Sílvia Domingo ha tornat a experimentar la sensació de jugar amb el handball en posta 8 anys després de deixar la pràctica del handball coincidint amb una greu lesió. Als seus 38 anys, Sílvia es mostra il·lusionada i és la capitana d'un equip en el que pot aportar experiència, entre moltes altres coses. Jo trobo que ja es veu que experiència puc aportar, que puc animar-les molt, puc donar consells, puc ja una mica de jugadora i una mica com a entrenadora, llevar-les una mica la temor, que siguin elles mateixes, sobretot, que lluiten pels partits, per tots els partits. I llavors a les joves dir això, que si els agrada l'handbol, que cada dia s'ho curren, que no abandonen tampoc ni pels estudis ni per res, que es pot compaginar tot. Jo mateixa compagino ara estudis, compagino treball, compagino el meu xiquet, compagino moltes coses, i que es pot, que no s'agobien i que a poc a poc. Sílvia també refereix als objectius que tindrà l'equip de la capital del Montsià esta campanya. Jo, per a mi, el repte és quedar de les primeres, això ho volem totes, però a veure, jo, com a molt, de cinquè cap amunt m'agradaria quedar. A veure, som un equip jove, no mos coneixem, però jo trobo que tenim moltes qualitats, a veure, i si les fiquem totes en conjunt i pensem a l'hora de jugar i que no mos anticipéssim i sobretot que tinguéssim molta paciència i pensar que tenim molts d'equips que són forts, que ja també tenen una experiència, se coneixen. Llavors això és un punt, no és a favor nostre perquè nosaltres no ens coneixem, però jo trobo que potser a partir de la segona volta podem parlar als partits. Després de perdre el primer partit de Lliga contra el Levante, el handbol en posta rebrà el Gavà este dissabte a les 7, en la que serà la segona jornada del campionat.